estic des d'ací mirant tota la Marxal de Sueca i es veu una vista preciosa, que no cal anar més lluny. Ho tenim tot damunt. El que passa és que la gent s'ha fet molt viatgera i per un quítame les pajas se'n va a veure no sé qui, i a la catedral, i a no sé què. I no cal córrer molt, per veure coses boniques, no cal córrer molt. Mare de Déu, si n'hi ha així en Espanya. Claro. Això diuen que era un país entre la mar i la muntanya, conegut pel bon clima i per l'hospitalitat dels seus habitants, els gormands. Als gormands els agrada disfrutar de les coses senzilles de la vida i els apassiona menjar bé i en bona companyia. Benvinguts a Gormandia. Avui a Gormandia toca caçar ànecs per a fer un dinerot amb uns amics de Castellar, un antic nucli independent que va acabar pertanyent al municipi de Russafa i que, ho endevineu, va acabar sent també un barri de València. La història del peix gran que es menja el xicotet. Ai, ho veus? Ja m'ha entrat la gana. Ja estic així, preparat per a la casa. Bon dia. Abans de res, les presentacions. Yo José y al podo Josete. Jo Vicent, i me diuen el Tita, més conegut. Jo soc Carlos i me diuen el Cookie. Bueno, soc Vicent i jo no tinc apodo. Soy Pepe y me diuen Jiji. Un segon que s'ha quedat enganxat. Soc José i me diuen Gaspacho. Ara sí. Molt de gust. I les dones no s'han animat a vindre de casa? No. Ells no venen de casa, ni volen guisar, ni volen fer res. Ni volen pelar, ni volen guisar, ni fan I el que res. patem no volen pelar-ho tampoc, que això se va acabar, saps? Estem esperant que van a treure una fórmula nova ara, un cartucho que va a matar la pesa y pelar-la, a la pegar. ¿Sabes lo que te voy a decir? Entonces, quan traguen ese cartucho serà lo ideal, ja estem salvats. Però les dones no volen pelar. Normal, aquest hi vaig pelar una perdiu i mala faena és. Ah, una coseta, anar de caça a l'Albufera em pareix bé, però heu sentit parlar de l'anguila gegant? Sí, home, claro, ho hem sentit. Però això és una bola que n'hi ha. Segur? Això és una bola tot. I si anguila xitxat, això no existeix. Vicent, Dime. les dones ens esperen per a dinar, no? Sí. Que jo a la fi vinc al que vinc. Que volem fer una paella en conill, pollastre i pato de la Marxal. Paella d'ànec i de perdigons, que per molt que es neteges sempre se'n cola algun. I alguna cosa més? Sí, farem un espardenyà, que molta gent no sap el que és un espardenyà. És una variant de la llipebre, igual que el xamoy qués, que és una variant del pernil i formatge. Ja m'enteneu. Tot et fa gràcia. Es que son muy serios. Ja ho veig. Espantaràs els ànecs. Amigo, antes de macho que me quedé una piquita en serio. No, si sentint-ho bé sembla un reclam i tot. No, riure me ric tots els dies i a totes hores. Hasta dormint diu la meva dona que me ric. Viu molt feliç. Ja pararà. Doncs no. Ara sí. Vaja, no. Home, la casera és molt bonica si tens amics, que és el que dic jo, perquè els almorzars, els dinars... Claro, el morbo que n'hi ha. El morbo que n'hi ha, tot. I les burletes... La burleta, no li has pegat, la burleta. Quan tu no l'has retulit la mà, t'has ficat una gorreta i la gorreta... Això és molt bonic. La casera, si siguera sola, seria molt avorrida, home. Claro. Seria molt avorrit. José, Dime, va, dona ordres que l'escopeta ja em crema les mans. ara anem a agarrar i la barca anirà per xante i per mig de la, de la sèquia i uno ahí en l'escopeta. I els altres anirem en els gossos per així i a veure si traguem alguna polla i podem fer-la per així, alguna polla. Amb què tireu vosaltres? D'acer. Nosaltres Cartutxos estem a d'acer. ser. Això per què? Perquè és el cartutxo que se pot tirar així, a la Marxal, que és un cartutxo especial que és d'acer, mira-lo. És clar, Veus? els cartutxos d'acer són menys contaminants que els de plom. Vinga, provem-los.
José, Dime, no se'ns ha donat malament. I de l'anguila gegant res de res. això és una bula. Això és una blanca que han tirat per ahí. Ja, però jo he vist un vídeo. Però, sí, tu pots fer el que vulguis, però el paper és molt sofrit, eh? Si no em creus, Sí, a veure. mira i crida. veure, tu. Que sí que... Tia, Què? Segur que se vos han ficat de corbata. Que això no pot ser. Hay una anguila xixata, això no s'ha vist mai en ningú puesto. Per què no? I això no. Oi? I ara? Ai, el gos. El collar del gos? Jo no sé vosaltres, però jo necessito anar a la caseta a canviar-me els calçotets. Marc, mira-la! Què por faria Jo ho he ell? vist en pel·lícules perquè tinc els nens, ja te dic, i totes me les han vist. Jurásido 1, Jurásido 2, que tinc hasta els CDs en casa. N'hi havia uno que eren uns punxons, que era molt roïn, i entre ells se feien rinyes. En les pel·lícules, tot I a és la mentira, Però això. no serà tant de pel·lícula. Quizá que vinga a dir aquells que són més jóvens Ho vegem, ho coneguen. ho Perquè ara coneguen. estan en laboratoris, estan fent experiments per fer aquests animals, reproduir-los ara. Sí, En això sí. d'això madre, en les cèl·lules estes estan fent ara injertos d'elefant per fer animals grans. A través. Vale, pues mira, así teniu a les dones que estan preparant l'almorzar. Bon dia, ja estic ací. Ja, què tal? Abans de res, les presentacions. Jo sóc Amparo i el meu mal nom és Gaspatxa. Hola, bon dia. Jo sóc Carmen i sóc la dona de Pepe Risi. El Jiji. O Jiji, o como quieren decirle. Bueno, yo soy Mari Carmen y soy la dona del Tito, la titeta. Hola, Hola, i tu? sóc Paqui. Jo no tinc apodo. No? Ja te'n trobarem algun. no. Ah, no sé, a veurem. A veure lo que passa. Bueno, pues así entre els amics que som, se traguerem un nom cada un. N'hi ha alguns que conquadren en els malnoms de la casa i n'hi ha altres que els han tret per treure-los. I tots tenen malnoms, però a mi no me n'han tret. Una pícaro sí, no, la sal después, quan la tallem. Senyora de Jiji, què aneu a torrar? Pues eso es panceta o morro. Iep, Ai, que cenís. espai, que està viu. Esto es ceniche, ¿eh? Hi ha una mexiconiua. És que s'ha enganxat l'una a l'altra. Crec que necessiteu reforços. S'ha ficat una dins de l'altra. Mireu, estic posant-me nerviós. Tirem la cinta avant fins que estigui atorrat. Com mola la tecnologia. I esta costella, que bona. Això ho fem per engordar un poquet. Mira, jo en menjaria tots els dies. No, tots els dies no, estarien com una vaca. Espasa, l'espasa. A mi la carn que té molt d'os no m'agrada. T'agrada la molla. M'agrada la molleta. Esteu prenent el cafè tan a gustet que sempre que el faig jo, com sempre. Vosaltres ni salseu. Vale, algú té que fer el cafè, no? Pues salsa tú. Pero Y hazlo tú. a vosotros para que vos tenim. De lujo no, desde luego. Y vosotros tampoco. ¿No? A treballar. Ah, voy a pensar que vos tenim para lujo. ¿Y tú para qué estás? Para prendre'm el café con mi Pero si no hermana. has fet reruït tot el Sí, dia. vale, que tienes patos que salut. Madre Para la paella. A veure si tu tens categoria per anar-te'n de caceria con jo vaig. No patisques que ara me'n vaig jo. Ara te quedes tu fent de dinar i jo me'n vaig a casar. I mataré més que tu. I dit i fet, ha arribat el moment d'intercanviar papers i eines. L'escopeta pel cullerot. Qualsevol diria que són casats. Més bé sembla la rendició de Granada. Sort. A tu te la desitge. 3 canyes i t'has muntat una cuina. Això és per preparar per enxufar l'espardenyà. Anaven a la Marxal i no tenien altra cosa només que això, per guisar. 4 canyes i ells enxufaven el permès. O sigui que això era com la Thermomix de la Marjal. I per així com aneu? Així anem a prendre la paella. Que s'hi prepare. Estic ficant-li l'oli. Unta. I estic aplomant-la, vale? Sí, tu manes. Escolteu, no sabia que també menjarien porquet. Ah, no, que era un ànec. Mira, com que a ella no faig falta, me'n vaig a veure com se li dona l'escopeta a Paqui.
Home, l'ajudaran un poquet, però algun patet el caurà, ja veuràs. Sí. Ella, valenta. Ella s'ha fet molt bé. Sí. Per ser la primera vegada no ha tingut molt d'apuro, tampoc. La xica. Jo crec, no, i l'ajudaran, el Cuqui Claro. i el Risi, i que van en Gazpacho, ella. i el Tita, tots els que van. L'apoyen prou. Tu, a la marxar no tenies que vindre, perquè tu, si veus una ploma d'un pato ahí, pues no saps ni lo que es. Que no sé lo que es. No, tú, vine... Pero tú sabes lo que es una botella de lejía. Jo no, ni Ah, això... yo así, y el meu home en casa fer la Josete, paella. te tiras a pagar la prenga lo que papeta. vale un peine. No. Calleu, calleu. Què passa? No sentiu? Sí, Això un soroll? soroll. Déu meu, Què és això? el monstre de l'Albufera. Ve a per nosaltres. Escolta, no saps encendre el foc que lleves. Home, Això va. home, però a poc ho farem. No, a poc, fica la fileta, Però tu què estàs fent ara? tocant-te-la. Home, pues l'home a la cuina, pues, home, pues té que tindre poc. Poc, sobretot menjar seu. Nosaltres menjar-s'hi d'això anem bé. I de catador. A mi m'agrada ser catador. Claro. Nosaltres això m'ho va molt bé. Lo de més... Jo, quan la meva dona està una miqueta en dudes i està dolç o Vicent salat, ara està allí m'he fent donat una a estar paella. I jo li dono la meva opinió i sempre és perfecta. Vicent està fent allí una paella que damunt la farà millor que les dones, saps? I després m'ho volen criticar. És difícil encontrar una dona que s'acople, Li diuen jiqui per això. Així no. Però, Vicent, què estàs fent ahí? Levanta el pato. Però si no tens ni puta idea de pelar el pato, fill Com que meu. no sé pelar el pato? Tu no saps pelar el pato, dóna-li el pato a Mari Però que és que no sé fer res jo. Dóna-li el pato a Mari no Carmen. porta perla, que yo sé pelarlo. Ella el pela... ¿Qué pero? Que no. Claro que sí. Vale, pues, pela l'animal. 40 voltes millor que tu. Vale, pues, tira-li, venga. Mira, Perla, te vaig a ensenyar com se pela un pato. Es comences tirant-li les plumes. Arranca el canó i va per el cul. Les plomes que més costen són les ales. N'hi ha vegades que se pelen, n'hi ha vegades que se descorxen. Però això és un ànec o una botella de cava? I el coll se talla les pates, però que costa 10 minuts, o així, perquè aquests patos no són molt grans. L'auriguem, el netegem per dins, li llevem les tripes i ja està per sofrimar-lo. El sofriment, el poc que li queda, i ja està. Patos que volen i se fiquen per dalt, que jo no sé quina gràcia tenen de mantindre's damunt de l'au i els patos, perquè és tot auia. I naden con les persones, eh? Sí que naden, sí. Són patos d'àuia. Que van nadant, i les patetes com fan tiqui-tiqui-tiqui. Les espècies que hi ha degut a l'Albufera, en pardalets i tot, i en animalets d'àuia, se pedria tot. Això sí, però en la humitat no, Carmen. En la humitat... La humitat és boníssima, és precís. No. Sí. Hi ha unes al·lèrgies a la humitat. No, això són casos particulars. A vos sí, perquè hi ha una al·lèrgia no han de tindre pins. No feu soroll, que està per ací. Espai Cookie. Caram, l'animal com brama. Algo m'ha tocat. Me cago en la mare que va. On? On està? Dispareu! Dispareu! Que és massa gran, Ara dispareu. Mira quan tu no has estat a la cuina, mira quin dolç ha fet. Ja. Després de que me faig el dinar, me toca fer el dolç. Claro, home, això és del forn la fila del Fafar. Anem a preparar un producte típic d'ací de la Comunitat Valenciana i dels pobles que se diu la coca de passes i nous. Coca de panses i nous. La coca típica de pobles, ciutats, viles i pedanies. Primer tirem la farina, tirem el sucre, tirem l'àuia, tirem oli, tirem els ous. Tirem-ho tot, xiquet. Un altre dels ingredients molt importants és la rallaura de llima, que el que aporta és frescor, aroma i és molt típic així en València també. Un 30% seria la massa mare, que la massa mare és un producte que s'aconsegueix mesclant àuia i farina i donant-li un reposo molt llarg. Entonces, cada massa mare té una característica. Això és massa mare. Quan ja tenim tots els ingredients, posem la rejilla de protecció. La típica reixeta de protecció que tots tenim a casa. Una vegada tenim ja la massa finalitzada, el que fem és que li afegim les sultanes i les anous junten un poquet de licor de moscatel i
aconseguim el que és la coca de panses i nous i la deixem fermentar. La col·loquem al forn. Esta seria la coca una vegada després de cuita, el resultat final de la coca que fem nosaltres, coca de passes i nous. A menjar-se-la però a la carrera, està boníssima. Espai Cookie. Algo m'ha tocat. On? On està? Dispareu! Dispareu! Ai, ai... Què te passa? Què te passa? Què passa? Ens ha atacat una anguila gegant. Et pareix poc? No passa res. Per cert, gràcies per salvar-me, Cookie. Jo no he sigut. Com? Aleshores, qui ha mort l'anguila? Mira qui ha sigut. Anguiletes a mi. Ella no casa. Ara voy a casar perquè tenia ganas, però ella casar no casa. Per dur-li a contar a l'home. Claro, per dur-li a contar a l'home. Mireu, mireu, és el gos. Al final l'anguila no se l'havia menjat. Igual tenia massa pèl. No l'agarra l'anguila. Nosaltres pensem que sí, però no l'agarra l'anguila. Doncs vinga, vaig a fer-vos una foto amb el trofeu. Que valenta la Paqui. Em sembla que tenim allí pebre per a 10 anys. Pelar creïlles és més fàcil que pelar anguiles de 5 metres, no? Què creus? Tens la gaspatxa tot el dia damunt. No, és que van a per mi. És que van a per mi. No sé pelar el pato, no sé fer això. Seré el més inútil d'Espanya, però després ho mengen tots, saps? Veu, home, veu. No, dona compte. Quanta bromera. Esta tècnica no la coneixia jo. Ja està tot això, anem a ficar l'arròs, ¿vale? Amb eixe geni, com vols tirar-lo? Jo el recte. En forma de creu? No, jo és que el cine, bueno, sí, 2 quilos a ficar. I a tu què t'han manat ara? Ara anem a fer una espardenyada. Anem a sofregir el patet. I això és que han matat ese matí. Això sí que s'han endut una bona espardenyada. Què fa, mestre? Netejar les anguiles. I és home, eh? Això no saben fer-ho tots, t'avise. I és home. A banda de per a la cuina, en època romana, les anguiles s'utilitzaven per a conservar neta l'aigua dels aljubs, perquè es menjaven les algues i els insectes. Podríem dir que les anguiles són com els primers filtres de piscina toy. Sembla que els cuners ja han acabat de fer la seva part. Ara només toca escudellar, menjar i xuplar-se els dits. Home, bona oloreta fa. Mira si fa oloreta bona que vaig darrere com un gat. Vamos, està calentet, eh? Ho veus? Tinc aquí la pibrereta, para que l'almorraneta. Sí, va. També pots provar a ficar-te una anguila. Almorraneta, a veure si va bé. Ara pega una sucadeta i au. De muerte. Que la mare d'Emparifa, la paella boníssima. Boníssima! L'espardenya ha sigut tot un èxit, i la casera també. Així que ha arribat el moment de reconèixer-los-heu als artistes. Silenci. Anem a emprendre a batejar a Paqui i a Vicent. Per favor, el seu ser. No sé si, que anem a fer-vos el mateix. El seu vos, vergonyosos. No espera l'alarma, eh? Meireu, crepúscul, socorro. O siga, la mare que vos ha... Ja ho sabeu. Con Paqui, tu has anat a la marxar i has luchat de l'anguila i s'ha gegant. Ui, si tu Que anem a batejar la valenta. Ai, Meireu! I a tu, el valent! I a mi el valent! Molt bé, molt bé. Ja tenim dos nous malnoms, la valenta i el valent. I per primera volta en esta colla és l'home qui l'ha heretat de la dona. Bien, per la valent i per la valenta! I per haver sigut tan atrevits, vos heu guanyat estes dos coques. Va, exagerats, ni que no les haguereu vistes mai. Nosaltres és molt de cachondeo, se fiquem en les dones se fiquen en nosaltres i tot és molt divertit, home. Nosaltres ho passem molt bé, a més, a d'elles ja, jo no sé si ho heu comentat antes, que nosaltres en elles se portem. Elles se duen amb nosaltres molt bé i nosaltres en elles també. Tenim una amistat molt bona, després anem a sopar alguna nit també, a més. No sempre estem així.
No les deixem a peu per anar a casa, una puteta o algo. Això és el morbo de passar-te-ho bé. No me tires pedretes, tu, Trini. Ei, me està tirant pedres. Hòstia. Chica, on vas? Que has vist un ratolí? A veure, el seu secular, però te uxeré. Però tots, ja ets. Vale. Un ratolí no, però uns gossots sí. Venga, ven a dijeros. Què vol que curem? Què vol que curem? Va, tio, que vull venir a curar nosaltres. Així es parla, valent. Anem a curar, va. Anem a curar, va. I ara la prova final, el rentaplats. És clar que, sent caçadors, havien d'escurar a la seva manera. No podia ser tot perfecte. Per favor, Vale, no pare, no s'ha trencat. La meva risa és per curar les depressions, I ja estàs curat, ja. Ja m'has curat. Veus que ràpid? La terrera! La terrera! Terreta fina i roja i bona. Venia terreta per fregar els perols i les paelles. Una terreta rocheta que la portaven no sé de quin puesto que la portaven. Grogueta era. Grogueta, però així vull dir coloradeta. Sí. I ella venia això. La terrera! Tenia la veueta aixina. I era una meravella. El que fan això de que el paquete de química, que tot és... Entonces era tot de casa. Era tot de casa. I el sabó també el fem de casa. Però avui encara... De les sobres avui de l'oli. que fan, moltes vegades, posa la cendra en un potet, la banya i li fa el caldero doble de cendra per a que la màscara de la llenya no penetre en la paella i així la fregues en seguida i es queda de lo més neta.